persona que més t'ajudarà a la vida i que t'estima molt, molt, molt. Estàs preparada? No podràs dir res encara als companys, eh? És aquesta la persona. Sí? Tu creus que t'estima aquesta persona? I tu l'estimes amb ella? I us ajudareu a tirar endavant? Sí? Jo també ho penso, eh? Que l'he triat bé? L'he triat bé? Ja ho sabia jo. Vale? Sí? Vinga, a seure. Mira, ara ho dic jo. Emma.